Barris de les nostres ciutats i pobles han estat especialment castigats per la crisi. Barris que pateixen dificultats. Barris castigats per l'atur i la precarietat laboral i que empitjoren amb l'impacte de la Covid. Barris amb una greu degradació tant de l'espai públic com dels habitatges, amb problemes d'accessibilitat i manca de rehabilitació. Els socialistes defensem les necessàries transformacions als barris perquè la igualtat comença als barris. Volem uns barris sans, cohesionats i resilients, necessaris pels reptes de futur de la societat, on no es deixi ningú enrere. És per això que els socialistes defensem el model de transformació i modernització de la llei de barris, aturada en els darrers anys, com per exemple el Pla de Barris de la Maurina. Amb aquest pla de barris es van modernitzar molts carrers o aquesta plaça on ens trobem ara, equipaments com el de la plaça de la Maurina, i es van fer intervencions socials encarades a col·lectius com els joves i la gent gran. I es van millorar l'accessibilitat de molts carrers perquè tots els veïns i veïnes hi puguin tenir accés. El Pla de Barris va ser un model d'èxit engegat arreu de Catalunya, una eina impulsada per un govern de progrés a la Generalitat, amb uns presidents com Maragall i Montilla que van saber buscar les complicitats dels ajuntaments, com el de Terrassa amb un govern socialista i amb la participació de veïns i veïnes. Catalunya necessita un canvi. És necessari tornar a tenir un govern socialista, ja que els governs encapçalat per Junts per Catalunya i Esquerra han abandonat els barris catalans quan més falta feia. Un dels compromisos, si tornem a governar Catalunya, és una inversió anual de 250 milions d'euros per recuperar la llei de barris com a eina de reactivació econòmica i reconstrucció social als nostres barris.